Hi ha que tindre barra per a vindre ací a parlar de la llei. Hi ha que tindre barra. La llei diu no robar i vostès d'això no fan ni punyetero cas. Li ho repetís. Indolente. Indolente. Sé que és un àmbit en el que qual vostè se maneja molt bé, en el catòlic, ve a significar que la indolència permet a l'individu caure en la perea i en el pecat capital. No obstant, quan jo li dic i li insistís i li repetiré que vostès eren indolentes, em referís a la manca absoluta de qualsevol empatia respecte de l'anterior govern. Egoista i indolente. Egoista, tal com s'ha demostrat, que primaven més els regals, els sobres, les comissions, que no pas les persones. Indolente també amb els que governaven. De fet, va ser la plataforma de la dependència en Castelló qui es va qualificar a vostès de buitres, i a més acertat. Ve vostè a donar lliçons, i no, senyora, no està en circumstàncies ni vostè ni cap membre del Partit Popular de donar lliçons. Insistisc, s'han reduït per 3 les llistes d'espera de la dependència, s'han reduït també les queixes a la sindicatura, i això que hi ha millor finançament i millor coneixement de la sindicatura quan vostè està bé. I les circumstàncies que van dur els anteriors governs no van a repetir-se. De fet, algun vicepresident d'aquest Consell li van obrir una queixa per no atendre a una persona que volia parlar en la vicepresidència de la llei del taxi, per exemple. Pues mire, ara això passa, i encara així hi ha menys queixes que amb vostè. Avancem, però no oblidem. Li ho he dit abans i li ho repetiré. L'altre dia, llegint l'informe del síndic, vaig agarrar uno qualsevol del govern anterior. Uno qualsevol, Oiga, any 2013... solament la Conselleria d'Educació va rebre un total de 3.467 queixes, i a diferència de les queixes que hi ha ara a la Conselleria d'Educació, els que el síndic, el propi síndic, explica que la majoria de les reclamacions d'educació són qüestions que s'haurien de resoldre en els tribunals i no en la sindicatura perquè no contrauen cap dret de les persones, això en el 2013 no passava. I ara que a vostè li interessen els menors, pues li comentaré l'informe del 2013. Queixa sobre la suspensió de menjador escolar en un col·legi d'educació especial que va afectar a 136 persones d'entre 3 i 23 anys que tenien la beca del menjador. El servei de menjador va tancar en febrer perquè la conselleria no va pagar. Reclamació atesa 4 mesos després, quan ja havien tancat el col·legi i es havien furtat 120 dinars a cada una de les 136 persones. Indolent, senyora Garrigues. I no vull ni contar-li la de persones que morien i estan en les queixes del síndic esperant resolució de dependència. I una última mostra de la seva indolència. Queixa per assetjament escolar, atès l'orientació sexual i identitat de gènere. I malgrat el síndic adverteix en aquest tipus d'informe que l'agressió pot abocar en freqüència la desesperança i el risc de suïcidi, i afegeix que no s'estan prenent cap mesures per a combatre aquesta lacra, sap el que va passar? Doncs el síndic tampoc, perquè encara no han contestat. Moltes gràcies. Gràcies, senyora.